I amb la Montse Muñoz, al Mercat de Mar, la parada Cala Montse. Hola, Montse. Jo sé que tu tens una mica d'història, com quasi bé tots els paradistes, però nosaltres sempre volem saber una mica més. Com comença la teva història als mercats? Bueno, primero con 14 añitos en Viladecans, yo soy de Viladecans, en un mercado aprendiendo de carnicera. Yo soy carnicera oficial, de deshacer y de todo. Bueno, y con los años me vine a vivir a Cunit y entonces me puse a trabajar con el gallego, que tenía esta parada, y quería traspasarla y entonces nos pusimos de acuerdo y me la quedé yo. Així que tu vas passar de dependenta a jefa, no? Sí, soy la única jefa, dependiente, ayudante. Molt bé, però per fer bé les coses aquesta vida has d'haver passat una mica per tot. Està bé començar primer treballant per una altra persona, després tu vas aprenent i ara tu ja has après el tos i tens un pinche que és el teu home o ja no? Bueno, a ratos, ahora mismo lo tengo que tener, porque si no, no hacemos la entrevista, pero sí. Doncs anem a parlar una mica del teu producte, que és el pollastre, i ara d'aquí res, perquè el temps passa volant, ens ve Nadal, no? Llavors, a Nadal el teu producte és el protagonista i bàsicament ho és un bon rostit i també ho és un bon brou. Què ens recomanes quan venim a la teva parada? Ja sabem que en un bon brou de Nadal hi ha moltes parades que hi col·laboren, però de la teva, què ens recomanes que hem d'agafar? Pues yo hago rellenitos de muslo variados y el que el año pasado tuvo mucho éxito era el de turrón. Sí, sí, muslitos de turrón con pasas, piñones, nueces. Però això seria per fer el rostit, però per fer el caldo de Nadal, què hi ha de la teva parada que tu diràs, doncs agafa una mica d'això. Hombre, para el caldo, pollastra, galindi, sobre todo carcanadas, un poquito de gallina, también unas blanquetas de pavo y ya pues la carne de vedella. I amb altres parades. Val. Doncs ja deus estar preparant i començant a pensar què hauràs d'agafar, no? Abans de continuar amb el teu producte, voldria fer una petita valoració del que va ser la 7a edició del Mar de Tapes, que ja sé que no va anar gaire bé, o sí va anar gaire bé. Quina valoració fas? Hombre, esperábamos, como siempre, que tuviera éxito, pero como llovió tanto, pues no fue lo que quisimos, pero claro, era normal. Con la que cayó, nadie salió de... Però el Mar de Tapes és imparable, així que aquest estiu el tornarem a activar i serà de màxim de popular. Però també tenim aquest mes, per treure'ns aquest mal gust de boca, el dia 25 de novembre tindrem el Festival del Xató, que també aquest any es fa aquí al Mercat de Mar. Llavors, vosaltres també oferireu algunes tapes i tindreu aquí tot un moviment, hi haurà el concurs, hi haurà moltes coses, no? Será lo mismo que la mar de tapas, pero cada uno pondrá 2 o 3 tapas. Yo, por ejemplo, pongo barbacoa. Haré barbacoa y algún frito de los productos que elaboro yo misma. Això serà aquest diumenge 25 de novembre de les 11 a les 2. Sí, yo invito a todo el mundo que venga y pruebe nuestros productos, que en todas las paradas están buenísimos. Hem de fer molta propaganda perquè això no s'hi ha de cabre aquí. Llavors, una altra coseta. Aquí tens aquestes que semblen costelletes de cabrit, però això és conill, oi que sí? Com el faríem, aquest conill? Faríem un petit arrebossat i llavors... Hombre, yo cuando lo hago para casa, porque claro, a todo el mundo no le gusta el ajo, ¿no? Pero yo le pongo antes un poquito de ajito, perejil y aceite de oliva y macera. Va cogiendo el gusto y luego el huevo y el pan rallado. Lo fríes y está que te mueres de bueno. Sí. Jo no sóc de conill, el vaig tastar ara fa poc i el trobo que està increïble, sí, sí. Seria de la teva parada una de les teves recomanacions. Tens molt bon producte, però què recomanaries? Què és el que més diries? Això és la meva especialitat. Hombre, yo hago muchos elaborados y claro, esto va a gustos, ¿no? Del cliente. Y uno de los que más gusta son los libritos de escalivada con queso de cabra, los flamenquines con cebolla caramelizada y queso de cabra, jamón ibérico, las lagrimitas de pollo. Això seria tot fregits o també ho podríem fer al forn? Al horno. Sí, por ejemplo, los libritos de escalivada con queso de cabra y los flamenquines de cebolla
Al horno quedan exquisitos, como ya es meloso lo que tiene dentro, no queda nada seco y no tienes por qué freírlo. Lo haces al horno y está bien. I té menys calories i està més bo, no? Possiblement també podries fer-ho fregit, eh? Quien no quiere rebozado lo puedo hacer y lo hacen a la plancha, o sea que lo pueden Tu ja ho prepararies per anar directament a la planxa sense l'arrebossat. hacer por encargo, claro. Sí. Nosaltres als mercats donem totes les facilitats del món perquè els clients tenen els seus gustos. Sí, lo que nos pidan, hacemos. Ara anem a la recepta. Ja hem parlat una mica de Nadal, del brou i tal, però una recepta abans de que arribin aquestes festes, que podria ser de conill, per exemple. Ens en tens alguna preparada? Sí. Conejo con caracoles, sí. Com aniria això? Pues tienes que comprar un conejo, para un conejo 1 kilo de caracoles, 2 cebollas, un tomate, medio vaso de tomate frito, vino, y entonces para la picada yo le pongo almendra marcona, anacardo crudo también, y pongo unos ajitos. Todo eso se fríe, se pone en un bol, yo le pongo galleta María, pan tostado, y entonces le pongo vino y lo trituro todo eso. Mientras se hace el conejo, se fríe todo eso con el conejo, pero se pone aparte en un bol. Y entonces haces un sofrito de cebolla, tomate, un poquito, y vino. Pero dentro del sofrito antes tienes que ponerle jamón a trocitos, un poco de panceta a trocitos, chorizo picante. Y cuando está el sofrito hecho, metes el conejo y metes los caracoles. Y lo cubres con un poquito de caldo. Y cuando haga chup chup, le queden 15 minutos o así para terminar la picada que habíamos picado antes con todo el fruto seco. Y queda que te mueres de bueno. Tiene una pinta, però fora de sèrie, eh? Sí, sí, a més ens ho has explicat molt bé. Aquest conill estaria tallat, a trossos, per això no el posaríem. No muy pequeños porque como tiene una cocción, pues entonces se desharía. Entonces lo mejor es trocitos más grandes, porque luego cuando haga el chup-chup que no te encuentres la carne deshecha. I els cargols, per exemple, els podríem comprar ja preparats, com tens aquells d'allà, que tens uns cargols que estan bullits i estan preparats només per fer la salseta, o podríem... Están hechos, pero si quieres le pegas una bullida tú con una hoja de laurel, los escurres y los metes, porque ya están engañados y limpios y todo, y hechos. I queda buenísimo. I, per exemple, aquests pinxos de pollastre que tens aquí són elaborats per tu? Sí. Sí? Hechos con pechuga de pollo, queda súper tierno. Bueno, tú ya lo sabes. Muy buenos. Sí, sí. Jo penso que cada vegada us heu d'esmerar una mica més a l'hora d'ofertar amb els clients producte, no? Perquè abans no hi havia, anys enrere, bastants anys enrere, no hi havia aquests preparats. I ara potser és perquè nosaltres, els que treballem, necessitem arribar a casa i passar això ja o pel forn en 5 minuts o per la paella, però clar, abans venies aquí, agafaves un tros de pollastre i tal. I pel que veig aquí també tens com una espècie de farcit. De què és això exactament? Pues eso es bacon. Y entonces dentro lleva una pechuga de pollo con unas hierbas que le pongo, queso mental, queso abarti. Lo enrollas y entonces tienes que poner el horno bien caliente. Cuentas 20 minutos de reloj y ya está hecho. En 20 minutos. Aquí lo que intentamos para la gente que trabaja, pues acortarle el tiempo de comer, que le esté casi todo preparado. Sí. Molt bé, té molt bona pinta i també penso que així per un diumenge també ens pot resoldre un diumenge, no? 20 minutos tienes tu comida hecha. Mientras montas la mesa, preparas los platos, en el horno ya lo tienes hecho. Lo acompañas con unas patatas, con champiñones, con lo que quieras. Está riquísimo. I llavors ara anem cap als ous. Quin tipus d'ou tens? Són ous d'aquests ecològics? No ho són? Quines La diferències? granja Col de aquí de Vilafranca del Penedès, pero son buenísimos. A la gente, todo el mundo me dice que son riquísimos. Y yo, Diferents mides, oi que sí? es la XXL, yo traigo la más gorda, que es la que más me pide la gente. Pesan de 80 gramos para arriba. Hay hasta de 95 gramos. Son majísimos y luego fresquitos, que se nota que está la yema, no se abre.
ni la clara ni la yema. Se ven buenos, buenos. Molt bé, doncs ja coneixem el teu producte, sabem 4 cosetes teves. Bueno, sabem una cosa, que aviat tornaràs a ser àvia, oi que sí? Falta molt poquet. Diguem, abans que s'acabi aquest mes tornaràs a ser àvia, però ja ets àvia d'un nen, oi que sí? Que tiene 10 años, que es la alegría de mi casa. I ara vendrà otra alegria, que serà una nena. Sí. Així ho tindràs tot. Sí, sí. I de fills que nosaltres que ens agrada xafardejar, eh? De fills quants en tens? En tens? 2. Una, Que la tens a Itàlia. y el nene, sí. Sí. Ho has fet perfecte, això. Nen i nena de fills, nen i nena de nets, Val. I ara, per acabar, ens agradaria que tornessis a motivar a tots els vilanovins i els dels voltants que vinguin diumenge, dia 25, al Mercat de Mar, que fem el Festival de Getó. I tu què ens donaràs? Pues yo haré seguramente conejo rebozado, que tú dices, haremos barbacoa y a lo mejor alguna croqueta o alguna cosita, 2 o 3 tapas. Sí, que les croquetes sempre agraden molt, oi que sí? Y entran bien, para picar así, a media mañana va bien. Doncs moltes gràcies, Montse. Que venga mucha gente y que... Que no ens plogui, per favor. No, por favor. Y esperemos que no. Y en todas las paradas se encontrará muy buen producto, porque todas tenemos productos de primera calidad. I molt bon ambientasso i concursos i molta dinamització, que és el que esperem, divertir-nos, oi que sí? Doncs gràcies, Montse. Gracias a ti, cariño.